Hola, Footlovers! Benvinguts a tots un dia més, com m'agrada que m'acompanyeu als meus descobriments. Avui em trobo a Figueres, a l'Alt Empordà, i vinc a un restaurant que és d'un hotel de 3 estrelles de Figueres que pinta molt i molt bé. Acompanyeu-me! Footlovers, gent de Figueres, gent de l'Alt Empordà, avui estic a la vostra terra, estic a l'hotel Bon Retorn i vinc a dinar al seu restaurant. És un hotel de 3 estrelles i el restaurant pinta brutal. Footlovers, i amb aquesta caloreta de primavera estic aquí a Figueres, al Bon Retorn, en aquest restaurant d'aquest hotel de 3 estrelles. Es troba Figueres a l'entrada de Figueres venint de Girona. A carta, tenen molts plats de carta, podeu venir per dinar i per sopar, i tenen menús, diferents menús. Tenen el menú diari de 26,80, tenen el menú de les nits de 29,80, és el mateix menú, i també del cap de setmana, però canvia una mica el preu. També tenen menú degustació i menú gourmand. Restaurant Bon Retorn és un restaurant de cuina mediterrània i de mercat amb productes de proximitat. Sempre treballen amb productes de temporada i tenen una selecció de vins de la Bon Retorn que tinc unes ganes de tastar-los que no us ho podeu ni imaginar. Vaig cap a dins i us vaig explicant més cosetes. Abans d'entrar us vull ensenyar la terrassa. Aquesta terrassa només hi podeu accedir a partir del bon temps, és a dir, a l'estiu, al mes de juny. Ara sí que vaig cap a dins. Foodlovers, ara us ensenyaré el menjador, que és preciós, hi ha molta llum natural i a mi m'encanten aquests llocs. Aquí hi ha llum natural, aquí hi ha totes les sales, que hi ha la gent menjant, hi ha moltíssimes opcions, sobretot taules rodones, i a mi m'han posat aquesta taula d'aquí per venir a menjar aquest menú que m'agrada molt. Bueno, em posaran menú i carta, de tot. I llavors, per exemple, per aquells que us agraden les taules rodones com jo, o sigui que tenim una super taula rodona, que per cert, ja he vist que la tenen reservada per ara. I Footlovers, comencem aquest show amb aquestes carxofes de temporada que ara mateix m'acaben de ratllar el foie gras, pintar-se de plat, no sabeu lo fan que sóc de les carxofes. Footlovers, comencem amb aquests plats que tenen una pintassa espectacular. Comencem amb el carpaccio de tonyina, el mirin, cibulet i pebre rosa. I seguim amb aquestes múrgoles de la crema, plat de temporada espectacular. Quina pintassa! Aquí, Footlovers, tenim un altre dels plats de temporada, naps de Vilabertran, el Roquefort. La veritat és que aquest plat no l'havia tastat mai. És un plat que es troba al menú migdia, igual que les carxofes. Footlovers, la veritat és que estic gaudint moltíssim. Els primers estaven espectaculars. Moltíssima. Anem aquí, amb aquests segons, comencem amb aquest arròs, amb aquest risotto d'arròs sec de parmesà i ceps amb fetge fresc d'ànec. Aquest Footlovers és un dels plats estrella d'aquest restaurant, m'han dit que l'havia de provar sí o sí, i doncs vaig a por ello. Anem a tastar aquest super estic tardar. Era... uau! Pels amants del rap, aquí tenim aquest plat de rap i vieira a la crema de ceps. També un plat que no us podeu perdre. Moment final, Footlovers, el de les postres pels més llaminers. Cap aquí tenim aquest gofre de poma amb gelat de crema catalana i crumble d'avellanes. Molt bo, segur. Pintassa. I cap aquí seguim amb un altre postre, mil fulles de llimona amb fruites del bosc. Ara, Footlovers, el que us vull explicar és una anècdota que ha passat aquí en el restaurant quan he arribat, que hi havia unes persones que m'han reconegut, que eren els representants de Jovecamps, era el director comercial d'Espanya i el representant de la província de Girona, i m'han dit, t'hem deixat un petit detall per després. I jo dic, ostres, doncs mireu què m'han deixat. M'han deixat aquest cava, aquest blanc de Noirs del 2015. Així que moltes gràcies, Jovecamps. Molts i molts plats i la veritat de molta qualitat. Dir-vos que els vegetarians i els celíacs podeu venir perfectament. Miren molt i treballen molt les intoleràncies, és a dir,
parada obligatòria. El dilluns el tenen tancat, que molts m'heu preguntat si dilluns està tancat. I és un lloc ideal per venir, doncs, amb grups, amb aniversaris... Bueno, és un lloc que és una parada obligatòria aquí a Figueres, a l'Alt Empordà. Foodlovers, vols acabar amunt? Si us ha agradat aquest reportatge, recordeu subscriure-vos al meu canal de YouTube, que és gratis. Seguiu-me al meu Instagram, lafoodlovers, i visiteu la meva pàgina web per descobrir un munt de llocs que us encantaran. Fins al pròxim vídeo!